El Centre Cívic Sant Jordi Ribera Baixa ha acollit el 14è Fòrum de Treballs de Recerca, una trobada adreçada a l'alumnat i a la resta de membres de la comunitat educativa, on s'han exposat un total de 10 investigacions realitzades pel jovent durant l'últim curs de batxillerat. Entre aquestes destaquen una sobre les repercussions del pH i la salinitat de les carxoferes o una altra sobre l'escoltisme com a formació de persones. El meu treball de recerca consisteix en intentar observar les repercussions del pH i la salinitat en la carxofa d'aquí del Prat. Vam seguir el mètode científic i vam fer 3 medis de cultiu per la salinitat i 3 medis de cultiu pel pH, arribant a una salinitat alta, baixa i mitjana i un pH àcid, neutre i bàsic. I a més vam fer una sèrie d'observacions morfològiques i fisiològiques. El meu treball va sobre l'escoltisme i la clau, diguem, de que hagi sortit bé és que l'he analitzat des de 2 punts de vista, des de dintre, perquè jo sé que escolta des de fa molts anys, i també des de fora, com si jo no tingués res a veure i llavors no em podia basar, diguem, en la meva experiència ni vincular-ho amb el lloc on visc, sinó que ho he fet internacional. Des de l'Ajuntament s'han destacat la qualitat dels treballs presentats i la importància que l'alumnat encari la nova etapa educativa que està a punt de començar amb il·lusió i passió. En pocs mesos inicieu una nova etapa. És important que ho feu amb il·lusió i que la seguiu amb passió, amb la mateixa passió que he posat per arribar fins aquí. Perquè és amb il·lusió, passió i esforç com aconseguireu més fàcilment tot allò que us proposeu. Experiències com aquestes i moltes altres que realitzen els centres de la nostra ciutat no només fan créixer el nostre alumnat, també ens fan créixer a tots com a comunitat educativa. L'actuació de la coral de l'alumnat d'Arts Escèniques i Música de l'Institut Baldir i Guilera ha donat el tret de sortida a aquest acte organitzat per la Regidoria d'Educació i el Servei Educatiu amb l'objectiu d'incentivar la recerca i com a suport a la tasca docent.